Ara fa 3 anys, l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí va posar en marxa un casal municipal amb anglès com a llengua vehicular. Enguany s'han matriculat una mitjana de 65 nens i nenes en aquest casal dins el projecte Sant Joan d'Espí, una ciutat plurilingüe. Però aquest estiu l'anglès s'ha escoltat en pràcticament tots els casals i els campus esportius que s'han fet a la ciutat durant el mes de juliol. Així, a més del casal d'anglès, la resta d'activitats estiuenques per a infants i joves també introdueixen activitats en anglès. Els campus esportius municipals han fet una sessió d'anglès setmanal que inclou activitats com jocs recreatius, d'ampliació de vocabulari, cançons o compressió oral. A més, les entitats que organitzen campus esportius de bàsquet, de futbol, d'handbol i de tennis també han introduït l'anglès, des del reforç de vocabulari esportiu a activitats puntuals on, d'una manera distesa, els infants comencen a practicar la llengua anglesa. Els campus de futbol que organitzen respectivament el Levante Les Planes i la Unió Esportiva Sant Joan d'Espí, per exemple, hi ha temps suficient per combinar la pràctica esportiva amb un primer contacte amb l'anglès. Bàsicament reforcem l'anglès que porten de l'escola perquè així fan els deures aquí i tenen un suport que a casa potser no ho tenen. Els hi agrada, posen més interès al ser un idioma nou i posen més interès, ho capten més, estan més atents. Clar, l'espanyol és el català és el que senten cada dia i l'anglès és com un idioma nou per ells i estan més receptius. El Club de Bàsquet Sant Joan d'Espí també ha introduït l'anglès al campus d'estiu que organitza a la ciutat, una iniciativa que ha estat molt ben rebuda pels nois i noies que hi participen. Y me gusta mucho hacer básquet, muy divertido, porque así aprendemos más inglés. D'igual manera, s'expressen els nens i nenes que aquest estiu han pres part del campus del Club Handbol de la nostra ciutat, on, a banda de practicar el seu esport favorit, també tenen una estona per anar agafant vocabulari d'una manera sempre divertida. A mi em sembla molt bé perquè qui no vagi a acadèmies o a l'escola no practiqui, aquí ho pot practicar. Penso que fem anglès al campus està molt bé, perquè així no perdem la pràctica durant l'estiu. També les talls de tennis, que la Federació Catalana de Tenis organitza a les pistes de Sant Joan d'Espí, té en l'anglès un dels seus elements destacats, fins i tot s'hi realitzen entrenaments en aquesta llengua. Les escoles que fan casals també han introduït l'anglès en algunes de les activitats i els participants als casals d'estiu municipals han anat al teatre on han estat espectadors de dues obres diferents en la llengua de Shakespeare. Amb aquestes iniciatives, l'Ajuntament pretén que els infants es familiaritzin amb aquesta llengua i l'introdueixin, de manera gairebé natural, en el seu dia a dia, fins i tot en les activitats de lleure.